El llibre La banca que necesitamos és una visió crítica sobre el que ha passat durant aquests últims anys en Espanya en relació amb el comportament de les entitats bancàries espanyoles. En ell s'analitza quina era la banca que teníem històricament, especialment estudiant el cas de lo que era la banca socialment responsable, és a dir, el que eren les caixes d'estalvis i la seva obra social i les cooperatives de crèdit i les caixes rurals, i tracta de descriure d'alguna manera específica i concreta i detallada quines han sigut les claus que expliquen o que tracten d'explicar per què s'ha produït aquest comportament i hem arribat a aquesta situació de crisi econòmica que ens ha suposat un rescat bancari per part de la Unió Europea i que hem tingut que, amb els diners de tots els ciutadans, tindre que sanejar una part important d'aquest sistema bancari espanyol. El llibre és un llibre assequible que evita tecnicismes propis de l'economia per a d'alguna manera arribar al públic en general. Pretenem en el llibre que les qüestions que es plantegen siguin fàcilment entendibles per part de la societat, de la gent en general, i en aquest sentit hem intentat no sols oferir una visió crítica sobre la situació i sobre el que s'està fent a partir de la reforma del sistema bancari i de la seva reestructuració, sinó també, sobretot, intentem que el llibre sigui un llibre optimista en el sentit que tracta d'aportar solucions als problemes actuals, insistint sobretot en la importància que pot tindre la banca socialment responsable. Una banca socialment responsable caracteritzada fonamentalment per la seva transparència i per una sèrie de qüestions que pensem que poden ser molt importants per a poder eixir de la crisi en els moments actuals.